Cris del meu poble, d'Artana, que m'acompanya sempre, però normalment en avió. Uns 10 gols crec que estaria bé. Vaig entrar en l'escola de futbol de Villarreal. Com es diu? Algú sap? Bueno, el 21 es el número que ya portaba en el Artana, en el equipo del meu poble, y pues ahí vais a decidir que era también un número que me agradaba, y per això un poquet, porque el duia en el poble, entonces pues bueno, siempre me ha acompañado estos anys. ¿Qué menges antes del partido? Bueno, la alimentación es muy importante para nosotros, y siempre durante la semana pues mengem verdura, arroz, un poquet de tot, pasta. Tenim que estar molt bé físicament i necessitem que l'alimentació siga bona també. Un dia has tirat un penalti en un partit important i has marcat? Sí, sí. És un moment de pressió perquè bueno, sobretot perquè l'equip necessita que marqués aquest gol, però sí, he tingut la fortuna de tirar alguns penals ja i bueno, han entrat normalment. Comida favorita. La mía favorita es la paella que prepara mi madre. La paella, claro.